El Terrassa Futbol Club ha tret un valuós punt del camp de la Rapitenca després d'empatar 0 aquest diumenge. Els de Miqui Carrillo perden el tercer lloc, que passa ara a mans de l'Europa, però es mantenen en zona de play-off. Són quarts amb 21 punts. Alexis en una jugada en la que no ha sabut definir davant Ortega i Héctor en un xut des del mig del camp que ha estat a punt de sorprendre Damià, han estat les úniques ocasions de gol en els primers 45 minuts. En el segon temps, el Terrassa no ha tingut el control de la pilota com en la primera part, tot i que l'àrbitre ha anul·lat un gol a Batanero en un bon llançament de falta. Els locals han arribat amb més perill a la porteria garenca, però Ortega s'ha mostrat molt segur, com en una nova acció d'Alexis. Sobretot la primera part, penso que hem estat una mica millors que ells i hem pogut fer mal i no hem fet. I aquests partits, quan vas fora de casa i el rival no està tot fi i tu tens opcions, has de com a mínim, ficar-te per davant. No han sigut capaços. Bueno, penso que el partit l'hem controlat bastant bé, excepte dos contracops que han tingut ells en errades nostres, de sortida de pilota, d'un corner a favor i això. Però bueno, aquí va fer un esforç, penso que hem pogut guanyar, també hem pogut perdre dues jugades de Raúl Teixidor, però bueno, és un punt en un camp, penso que ha complicat i hem de continuar endavant. El Terrassa rebrà el líder, la Muntanyesa, el proper diumenge. El partit s'endarrereix una hora, a les 6 de la tarda, perquè abans hi haurà la presentació del futbol base.